Què tal? Bon dia. Hem deixat darrere un cap de setmana típicament primaveral. Hem tingut sol, temperatures que dissabte tocaren o superaren els 20 graus, de vesprada tingueren tronades, després baixaren les temperatures, tornen a pujar ahir diumenge en espavilar-se un poquet el dia, i ahir també tingueren núvols i algunes precipitacions en la meitat sud de la comunitat. Este és el balanç de les precipitacions del cap de setmana. Destacar que a la conca mitja i alta del Túria caigueren registres entre els 10 i els 25 litres per metre quadrat, també en les proximitats del centre de la comunitat valenciana, i al seu voltant pluges entre 1 i 3 litres per metre quadrat. I ahir els núvols quedaven estancats en la meitat sud, preferentment en punts de la Safor i la Marina, deixant registres entre 6 i 8 litres per metre quadrat. Avui hem començat el dia amb més sol que núvols, però tenim nuvolositat que es despenja des del nord de la península, on el cel sí que està ennuvolat, sí que registren precipitacions, ja sigui a la comunitat valenciana, com a molt destacar els núvols que hi havia este matí a les zones de més al nord i les boires que hi havia a les zones més fondes del sud de València. Les temperatures mínimes no han patit massa variacions, les més baixes al voltant d'aixòs 2 graus que hem tingut a Fredes, els 4 de Vilafranca, de Segorbe, del Toro, d'Ademús, 3 hem tingut a Utiel, 4 també hem tingut a Fontanars de la Folins i a la Font de la Figuera i al Pinós. A les comarques més centrals, temperatures entre 5 i 7 graus, i en punts de la costa, a Castelló, han quedat les mínimes entre els 8 i els 9 graus, també 8-9 graus trobem a València, a Sueca, al voltant de la Ribera, les zones més pròximes a la mar, en punts de la Safor, destaquen aquests 10 graus de mínima de Cullera o de Gandia, i cap al sud és 10 d'Elx i és 12, la més alta d'esta passada nit a Torrevieja. Demà, un dia on de nou pujaran les temperatures. Hem d'estar al tanto esta setmana perquè cada dia tindrem un horatge diferent i ben diferent d'un dia per a un altre. Demà ho farà vent de ponent, tindrem el pas d'alguns núvols, sempre més abundants al nord de la comunitat, on el vent bufarà una miqueta més de mestral, de ponent al centre i cap al sud, i ahir pujaran més les temperatures, tant les mínimes com les màximes, perquè de vesprada quedaran alguns cirros, alguns núvols alts, especialment al nord de la comunitat, on es deixarà sentir el vent de mestral, i potser pugen menys les temperatures, però atenció, perquè en punts de la costa i a les comarques més centrals serem a valors al centre del dia, al voltant o per damunt dels 20 graus. Les temperatures mínimes, més o menys com les d'avui, 2, 3, 4 graus en les zones més interiors, les mínimes junt a la costa també entre els 8 i els 10 o 11 graus, i seran les màximes les que notaran la pujada situant-se entre els 19 i els 22 graus en punts de litoral, potser també tocant els 20 graus a les comarques més centrals, i per l'interior temperatures per damunt dels 11, dels 12 o dels 13 graus. Però atenció, perquè dimecres canvia radicalment la situació meteorològica. El dia començarà amb sol, amb estabilitat, però a partir de la vesprada tindrem una franja de núvols que es passejarà afectant en primer lloc les comarques de Castelló, després des de València, finalment les d'Alacant. El vent anirà girant a gregal, aportant humitat, donant activitat a aquests núvols, i la baixada de temperatures també serà notable i significativa, que portarà la cota de neu al voltant dels 800-900 metres a Castelló, 900 metres a les zones de muntanya de València i d'Alacant. Dijous de matí encara podem tindre algunes precipitacions, en principi de caràcter dèbil, concentrades en les zones més costaneres de València, del centre i del sud, en les comarques del nord d'Alacant, on encara el vent bufarà de gregal. El mestral acabarà imposant-se al nord, escamparà els núvols, les temperatures no patiran canvis o continuaran baixant, i sembla que divendres recuperem l'estabilitat, el sol, i pugen les temperatures.